con el piloto de drones, entonces atendre les emergències mèdiques de Barcelona a través de drons. Clau, digue-li que em senyali on li fa mal, vale, a la part de l'esquena, vale, perfecte. Aquesta és la idea que ha desenvolupat l'Alfonso com a projecte de final de carrera i dit i fet ha projectat juntament amb el Servei d'Emergències Mèdiques una xarxa de drons que equipats amb una càmera i un desfibrilador arriben en 3 minuts al lloc de l'accident. Una vez que llamas al 112 porque te pasa con la calle, vendría el dron volando y daría una imagen con su cámara de lo que está ocurriendo. Y estos serían como los ojos del médico que estaría en el centro de coordinación. Aquest és un dels projectes que s'han donat a conèixer en el marc de la Smart City Expo, el congrés de més renom del món sobre ciutats intel·ligents que se celebra aquests dies al recinte de la Fira de Gran Via. En aquesta quarta edició tenen un pes especial les aplicacions ecosostenibles, com aquesta estació de càrrega solar gratuïta per a smartphones, o una zona de mobiliari urbà i wifi autosuficient, ja que tota l'energia que es consumeix és també solar. IT Glass és una startup barcelonina que desenvolupa aplicacions per a les Google Glass. Només posant-se les ulleres, l'usuari pot saber, per exemple, on són les estacions de metro més properes. L'avantatge respecte a un mòbil és que fent les mateixes funcions deixa les mans totalment alliberades. El ciutadà del futur com accedirà a la informació de la ciutat si necessita trobar un hospital, una biblioteca o una farmàcia, o en aquest cas és com arribar al servei públic més proper. La Smart City Expo és també un punt de trobada de les multinacionals del sector que necessiten emprenedors. Barcelona Activa ha organitzat un mercat per buscar talents smart. A través d'una sèrie de microentrevistes, prop de 100 candidats aspiren a ser els escollits per a una de les 30 ofertes de feina que hi ha sobre la taula.